aquests estudis que, per exemple, aquí diu les conseqüències de la declaració d'independència, tot el que passarà, l'agència tributària, tota la por que qualsevol polític al govern us transmet, perquè qualsevol persona que conegui algú de Convergència, per exemple, i aneu a sopar amb ell, us dirà de seguida, ui, i les pensions que hem pagat a Espanya com les cobrarem? Resposta. Ui, algú us diu encara, i si hi ha algun tanc, els tancs? Resposta. I escolta, i com pagarem les noves? Perquè clar, la Hisenda la té Espanya. Resposta. Tot està aquí. Fins i tot he fet el pressupost del govern, és un totxo, això ho acaben d'enviar avui, és un totxo. I he fet el pressupost del govern de la Generalitat dels 2 primers anys. Penseu que tot està estudiat. Si volguéssim, si els nostres polítics volguessin, ells tenen els mitjans perquè el poble volgués. Perquè el poble ja ho té clar. El que passa que avui dia tots els mitjans, els lobbies d'influència mediàtica, tots són espanyols. Per tant, bé, com que tots són espanyols, ens tenen a tots enganyats. I nosaltres diem, 1. Deixeu de llegir La Vanguardia. 2. Deixeu de llegir les notícies, desmirar TV3. 3. Llegiu el CSN. I 4. Llegiu llibres dels catalans de l'any 1900-1920. Nosaltres estàvem ressorgint. Cada vegada que Catalunya ha ressorgit, teníem els millors homes. Teníem Puig i Cadafalch, Prat de la Riba. Els millors catalans del 1905, 1910, eren els que ja veien que Catalunya, dintre d'Espanya, no faria mai res. Fa 100 anys que ho deien. Hi ha uns llibres, a les memòries de Puig i Cadafalch, si les llegiu, no les he posat avui, però hi ha un capítol que diu la qüestió dels quartos. I diu, com és possible que aquí paguem tant i rebem tan poc? Però diu, això s'acabarà, i ho diu d'una manera molt bona, diu, quan el mercat universal vagi entrant a Catalunya. És a dir, quan la globalització sigui un fet. Diu, perquè aleshores ens adonarem que no val la pena pagar per un mercat espanyol quan el mercat és tot el món. Això